Ara portem 17 quilòmetres, encara ens en falten 33. Guai, Home, no està mal. I hem d'anar cap allà, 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 cap al far. Canyes, Déu. No sé si em mataré. Cap allà, cap allà, cap allà, cap allà. Hem de voltar tot el cingle. Ara no sé què fa, veus? Tanta pressa per arrencar i ara li està ensenyant mariconades. Ai. Jo el que faig és... Tens la bossa que s'ha de cosir? Sí. No vam veure això res, no? Està molt bé, ja. Està molt bé, ja. Mira, va, anem-hi. Porta molt de tute. Quin rock garden, tu! Uai! Tu, rock garden, no? Què hi ha aquí? O avall? No. Espera't. És aquí? Que sí? Olé. Menos mal que en Pinto té la vista de indio. Huelo la miel, tio, huelo la miel. Va. Tira. En Pinto vas bé, Pinto Lines. Dreta? Sí. Dreta. Anem a anar o...? Anem al cingle. Brutal, Qué guapo. Vistacas, Buah, com mola. Ja tornem a parar? Fem una foto, carinyo? Sí, va. Fem una foto, no, aquí? Fem una foto? Ens deixes parar a fer foto o no? Podem parar a fer foto? No. Collons! Tirem avall, va. Que rància que és, tu. Ui. Sembla que estava calat. Això us hauria d'haver fet highline, no? Sí, pujar per dalt. Era per dalt. Que no ho gravis, Pues ara ja està gravat. Jo he vist les marques blaves, les he vist molt cara, també. Home, tampoc calia anar per tan dalt, tan dalt. Hi ha pedres allà. Esquerra. No? No, ja vas bé. Sí. Roques antropomòrfiques.
Allà, a l'esquerra. Jo, crec que és és per que aquí, allà, Però, mireu allà. què us penseu? Que és el xambal, això? Es pensen que és el xambal, això. Es volen tirar per aquí? Ja, però mira aquí l'onet que vens, de pedra. Clar. Però, Ja, però costa llegir-ho, tio. bueno, pues això és el que he vist jo abans. Passa que aquí hi ha com una mica de mirador i està molt marcat. Abans, allà dalt, tu has vist això? Sí. Va. I ara aquí arrencar és una mica xungo, no? Suposo. Ah, que aquella arrenca, eh? Sí, aquí no té problema de res. Tu, xambala. Què? Què vols dir? Ah, vale, hòstia. Si ho difícil de girar després. No veig clar, jo. Això podia ser un pas de la ruleta russa, d'aquests que vas parat. Què passa? T'has fet mal? Hòstia. Què ha passat? Joder. Què t'has fet? Has volcat aquí? Sí, s'ha fet aquí, ja. Hòstia. El canell o què? Sí. Joder. Hòstia, si és tu que se va carrar la mare que em va parir. Tranqui. S'ha carrat aquí de boques. No l'he vist però jo estava més endarrere, tio. No moguis la mà, no. El lloc és espectacular, però difícilment baixable, però no d'impossible. Ja vaig a buscar jo la d'allò. Sí, agafa aquesta. Bueno, si no hagués llepat allà, hagués llepat més avall, Això és fer level, no? Això és impossible. És... Joder. Tu, no deies que era ciclable, això? Dic que hi ha passos impossibles, eh? Hòstia puta. Si ja qualsevol cosa te pares, si no hem de... Ja hem perdut un soldat, no podem perdre més. Hola, bon dia. Merci, bon dia. Hola, bon dia, merci. Som dos més. Déu-n'hi-do. No, cap problema. Això què és, per aquí o...? Sí, tota llisa i molla i verdet.
Això... Ja, això no l'he vist. Sí, exacte. Oh, no, o puedes... No, mira, en bici sí que me siento por aquí. Sí. Bueno, i per sobre d'aquests rocs també. El vaig no dir. Que està molt freda l'aigua, Si haig de treure un peu, nano, a sobre està en curva, saps? Això o baixes a gas o millor parar. O millor parar. Aquestes curves cabrones... Sí. No, no, és igual. Tampoc no me vull matar. Bueno, No, però hi ha llocs que si vas entrebancat encara és pitjor. És més difícil. Ojo al canvi aquí! Ep, bon dia, macos. Què? Ep! Bon dia. Va cuinant. Aquests fan barranquisme? No sé què fan, tenen una cosa tirada, estan allà baix. Deuen haver baixat. Han baixat. Uau, brutal, tio. Mira quina paret, tio. Tornar a jumejar a Nadal? Ah, ja bé, no? Quina paret, Baixar rai? Espectacular. mira que faré treure un selfie, ja que hi ha aquest aquí. Hòstia, estic flipant, Dani tio. que el té, Dani. Sí. Passeu, passeu, delanteu, delanteu, delanteu. Passeu, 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 passeu. Que xulo. Ja és ben parit, però... poc ciclable. Ui! Cardat fava a la càmera, tu. Ostres, és més ciclable. Sí. Quan? Hi ha talls que sí, hi ha talls que no. Som gent de pau. En Dani no se'n refia, de les vaques. Si només hi ha vaques, rai. I això deu estar gratat dels porcs, no, també? Sembla? Buah. Està ben remenat. Les rautades. Sí. Per sota del cingle. Mira quin Stimberry a baix. Els Stimberry són ben parits també, I bueno, aquest tronc em sembla que el passo per sobre fàcil, Escalonets. Però bueno, no t'estranya que n'hi hagi algun, Bueno, pues Sí, no, anem, aquí. anem tranquils i si t'has de parar, te pares, no te tallis, de parar-te.
Però què és això? Segur que era aquí? Camí ral de Sant Benet al Far. Som-hi! Som-hi! Collons! Vaya Rock Garden! Ué! Estàs bé? Joder, tio. Amb què t'has enganxat? Si he anat obert i obert he anat bé. No deixat caure, no? Sí. No sé, ja es veurà. Està gravat. Si ha sigut la bicicleta que m'ha deixat. Sí. Em portava ella. Ja, veus, ja m'he escalfat. Ja no tinc fred. A base de sustos. Oi, doncs aquí hi ha switchbacks que flipes, Això, ja sobre plena fulla, saps? Bueno, aquest si li tires per aquí recte encara. Les curves de dretes, nen. Espera, espera, espera. Joder, que n'hi ha més. Déu-n'hi-do. La cara aquí un altre cop. Joder, bona tela, que dur, tio. Que dur. El camí de Sant Benet, Sant Benet aquest era trialero, Uah. Aquí hi havia un rètol, també. Anem bé o no? Ué! D'aquí que hi rock com a mínim és flow, nano. Són tot pedres sueltes aquí sota les fulles, nano? Sí, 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 sí. Abans m'ha marxat de davant amb un roc que se m'ha mogut. Que he flipat. Està guapo, Era per allà, Ah, sí, per dintre. Per aquí sota, vale, vale. Tu, s'ha acabat el flow o què?
Si ens esperen és perquè s'ha acabat el flow. Va, Dani, fot-li. Que no puc parar. Hòstia, tengo tancada, Merda. Ai, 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 ai. Ai, ai. Ja. Clar, el problema és que has de girar, saps? Si ho poguessis deixar anar... Para un moment aquí. Ojo aquí, Ole, Cris! Sí, senyora! Ja, molt bé. Iu. Veus? Molt bé. Crac, molt bé. A càmera lenta. Aquest tall era molt cabró, home. Sí. A càmera lenta és més difícil que deixar-se anar aquí. Allò és el far, allà dalt, el santuari, l'hotelet. Se't fa mi, de baixar per aquelles escales. Sí, Vaya tela, tio. Si ja estem a Sant Martí Sacalma, ja. Pim-pam. Aquesta vista és brutal, Buah. Increïble, Pèrdua, no, de Corriol, ara? No hi ha pèrdua, no? No hi tinc el GPS, No, a veure, ara hi ha un tall, hi ha un lloc que sí que te pots equivocar, però ja t'esperem. Sí, però ja mateix. ¿Dónde se pone nada? Vale. Aquí. Vale, aquí a la dreta, Javi, que no té més pèrdua. Hòstia, quin peralte. Espera un moment, Ramon, Ah, no, està la càmera bé, no? Sí, sí. Vale. Estava molt enclavessat, allò. Sí. Ojo, Cris, aquí, Ojo. Vinga, molt bé. Vale. Diu, què? Com dient? Què hi ha? Ojo, Javi!
Hostia, espera. Sí, se acaba de callar a la granja. molto, no? Ma... Sì. Perdona. I aquestes dues és que està tan suelto, a més, saps? Sí. Que no m'entravessen sempre. No està marcada per... Sí. Però igualment... La curva, una mica. Hòstia! Vinga. Ojo amb el cap aquí.
Molt bé, Cris. Està divertit, per això. És divertit, Guapo, Molt guapa. Molt guapa. Déu-n'hi-do, he trinxat de mans. Sí, cansa, tio. Però hòstia, hi ha molta més pedra de la normal. Normalment no hi ha tanta pedra, tio.